El comerç local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant celebrarà aquest dissabte 29 d'abril la Festa de la Primavera a la plaça Catalunya de l'Hospitalet. En aquest escenari, des de les 11 a les 2 del migdia, hi haurà parades on diversos establiments comercials exposaran i vendran els productes i serveis que ofereixen i mostraran les novetats de la nova temporada. A més, hi haurà animació infantil i degustacions i s'hi presentarà la nova marca de comerç i la guia comercial i de serveis. Les degustacions podran ser gratuïtes per a totes aquelles persones que presentin dos tiquets de compres o de consumicions fetes en qualsevol establiment de comerç de proximitat o de restauració del municipi durant aquesta setmana. Els dos tiquets es podran bescanviar dissabte per un còctel de fruita, un vermut o un montadito. La festa de la primavera està organitzada per la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant amb la col·laboració de l'Associació de Comerços de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors i l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors.